El passat 18 de juliol, la Séquia Reial del Xúquer va celebrar a la seva casa social de Sollana el 750 aniversari de la entitat. A l'acte va assistir una important representació de les diferents juntes locals que formen la comunitat de regants, així com nombrosos veïns de Sollana que també volgueren recolzar a la entitat en un dia tan important. Els assistents a la inauguració, de la mà d'en Juan Valero de Palma Mamglano, secretari general de la comunitat, i en José Vicente Atienza González, secretari de la Junta Local, van poder escoltar diferents parlaments sobre la història de la Séquia Reial del Xúquer i de l'important paper econòmic i social que ha tingut i té per al nostre poble. A més, es va fer un emotiu homenatge a Maria Amparo Ferrús, madrina dels actes del 700 aniversari de la Séquia Real del Xúquer, a Joan Francesc Benito, fillol de la Junta Local de Sollana, i a Vicent García Castillo, secretari honorari de la Junta Local, així com als presidents locals que ha tingut l'entitat en els últims 50 anys, Francisco Ridaura Claver, Teodoro Cañada Ferrer, Clement Córdoba Boira i Gabriel Ridaura Cañada. L'actual president local, José Luis Oreval, junt al president de la Junta de Govern, José Manuel García de la Cuadra, i l'alcalde Vicent Codonyer, tancaren l'acte de presentació i seguidament es va inaugurar l'exposició, que estarà al número 8 del carrer Mingarro fins al 27 de juliol. 32 panells que aproparan a tots els sollaners al passat, present i futur de la Séquia Reial del Xúquer. Primer que res, felicitar-vos per el 750 aniversari i per la gestió que porteu de la Junta de Sollana. I després, què li diries a la gent de Sollana que no sap què és la Séquia Reial del Xúquer i què és el que feu? Moltes gràcies en primer lloc i donar a conèixer el que és la història, que ne té molta, el que és la cultura, el que és la distribució de l'aigua i el patrimoni, que tingui molt de patrimoni també, que tingui molt de terme, esta casa social que és molt bonica i donar-la a conèixer a tots els que estiguin interessats. I per què ha sigut important la Séquia Reial del Xúquer al poble de Sollana? Perquè porta l'aigua i aquesta aigua dona un impacte econòmic molt important, desenrotllar tot el tema de regadiu i va fer que canviarem el sistema que teníem de secar al sistema de regadiu molt més productiu i de millora pel llaure hora. Avui s'ha inaugurat l'acte i l'exposició estarà fins al 27 de juliol. Què t'ha paregut de l'acte que han fet avui i què esperes de l'exposició? Molt bonic, un reconegut a les persones, que és el més important, que són les que han format part de lo que és la història, de la cultura de la séquia, i el que esperen l'exposició és que la gent del poble vinga a visitar-la i que disfrute d'ella. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres.